ja és públic i conegut des de fa dies que la CUP crida constituent, igual que amb la llei de pressupostos, avui votarem dos vots contra les esmenes de la totalitat i vuit abstencions i, per tant, el que farem serà permetre l'entrada de tràmit de la, de la llei d'acompanyament. Volem començar ressaltant coses positives que té la llei d'acompanyament. Algunes eh, passes interessants que havien estat reivindicades per la CUP, però no només per la CUP, sinó nosaltres entenem per una profunda remor de fons persistent a la nostra societat, demandes que són de majories, que busquen defensar els interessos d'aquest 96% que anem reivindicant des de fa dies, que són, com a mínim, les disposicions addicionals 10, 11, 12, 13, 14, en la línia de defensa de l'escola pública, de blindatge de línies i de grups a la pública, de frenar concerts, d'aturar el pla pilot de substituts o de la nacionalització d'aigües Ter-Llobregat, també volem destacar, que no hi són, però, però per això és important, alguns articles relatius a la gestió de la salut, que obrien la presència eh, o més presència de la sanitat privada en centres públics i que el conseller Comín va acceptar de retirar del projecte inicial a, a petició nostra, o la disposició derogatòria 1.25 que deroga la totalitat de la llei d'estabilitat pressupostària catalana, la llei 6-2012. Eh, la llei d'estabilitat catalana, el nostre particular i propi article 135, una llei, una altra llei de la vergonya, de l'austeritat, de les retallades, de l'aprimament del sector públic, una llei, ja s'ha dit abans, que va ser aprovada amb 77 vots, els de Convergència i Unió i el Partit Popular, que en sumaven 80, en aquell moment serà derogada o es proposa que sigui derogada en aquest projecte de llei d'acompanyament. Per nosaltres no és, no és poca cosa, ja sabem que hi haurà qui dirà que és merament simbòlic, però repassant el debat que hi va haver en aquell moment, el cert és que hem pogut provar que precisament aquesta llei el que es criticava llavors és que era més restrictiva fins i tot que la pròpia eh, llei eh, espanyola. I per tant, la derogació en aquest moment emet un missatge clar a favor d'un país que cada dia està més ancorat a l'esquerra i que cada dia més clama per la recuperació de les sobiranies. Però, més enllà d'aquests senyals positius que, que hi són, nosaltres hem de dir que no estem satisfets amb la llei d'acompanyament perquè no assumeix el moment polític, nosaltres pensem, que viu aquest país i les demandes que el país ens està fent, una mica en la línia de la llei de pressupostos, tal com ahir l'esmanava la, la, la companya Eulàlia Raguant. Pensem que són excessivament, també s'ha dit, continuistes del model que dibuixava l'era Mas. És cert que fa passes, i en aquest sentit, repeteixo que nosaltres ho reconeixem, però no són les passes suficients, però tot i així hem acceptat aquesta vegada, a diferència del juny, que entri a tramitació perquè l'escenari és diferent, perquè aquesta vegada doncs, l'escenari és més trencador, hi ha efectivament un horitzó de fi de processisme, ja era hora, amb el referèndum o referèndum, i sobretot també perquè teníem ganes d'obrir aquesta llei de debat perquè sigui la societat la que també prengui part, prengui part partit i potser acumulem, aconseguim així acumular forces cap a aquells punts que són importants i que des de la correlació de forces que tenim en la negociació amb Junts pels Sí no tenim prou capacitat de condicionar. Encara que amb les intervencions que es fan en aquesta cambra se'ns reconeixen una mena de superpoders a la CUP, però el cert és que al final és evident que el projecte no incorpora la gran majoria de les nostres demandes. Perquè nosaltres el que demanem són, o les nostres demandes són en clau de millorar les condicions de vida de la majoria de gent d'aquest país perquè nosaltres pensem que només amb la majoria de gent d'aquest país aconseguirem primer fer el referèndum i després guanyar-lo. I per això la llei d'acompanyament, sobretot, el que hauria d'optar és per transformar per transformar aquest tros de planeta en el que vivim i convertir-lo en un espai una mica més just, una mica més humà i ecològicament sostenible. Amb una aposta no tant per aquesta paraula buida del creixement econòmic, sinó sobretot per un sistema social, econòmic i polític que giri al voltant de la idea de justícia. I això significa com a mínim dos eixos. 1. Blindatge dels sectors estratègics públics que avui tenim però que estan infradotats, com la sanitat i l'educació, i generar sector públic en àmbits en què no en tenim, com el sector primari, com el sector de les energies, com eh, un àmbit tan important com el de les cures i de la dependència. I, a més a més, en aquesta acció política, per nosaltres, això passa per reduir la gestió privada de serveis, perquè ens costa d'entendre que hi hagi gent que guanyi drets a costa de prestar serveis que són públics i perquè el més barat, el més eficient i el més democràtic i més transparent són que els serveis públics siguin prestats per entitats de titularitat pública, perquè això ens permet eh, fer política i això ens permet intervenir en el que passa i prendre partit a favor de la nostra gent. Per tant, Fem més mesures innovadores, transformadores, rupturistes, propositives i trenquem amb aquest continuisme. I fem-ho fins i tot en relació a decisions que ja ha pres aquest Parlament o que anaven en el programa de Junts pel Sí i que no es recullen en aquesta llei d'acompanyament. Li posarem un exemple, el salari mínim interprofessional als 1.000 euros. És una decisió aprovada per aquest Parlament en la resolució 125.1 del debat de política general parlamentària. Si, si no podem imposar-ho, perquè encara no tenim competències en aquesta qüestió, com a mínim que la Generalitat actui de manera exemplar i s'ho apliqui i ho apliqui a les adjudicatàries. En aquest projecte de llei tenim eh, es proposen mesures en relació a la contractació pública. Doncs introduïm-hi precisament el contingut d'aquesta resolució del Parlament, d'aquest contingut del programa de Junts pel Sí i d'aquesta aquest, demanda de la candidatura d'Unitat Popular. Perquè si no hi ha redistribució de tanta opulència econòmica, no hi ha societat justa. Ahir l'Eulàlia Rauan li, li regalava un volum del nostre company eh, Busqueta. Jo, per seguir amb, amb aquesta posició, jo li regalaré un llibre de, de, de Sigmund Bauman que té un títol prou explícit. No? Diu, la riquesa d'uns quants beneficia a tothom. Aquesta és, d'alguna manera, la pregunta no? que ens formulem en el moment d'abordar la discussió de pressupostos. No? I el que ens recorda Bauman diu, no és, diu, el que és fonamental no és la producció de la riquesa, i el famós creixement econòmic en relació al qual anem donant tantes voltes. El que és fonamental no és la producció de la riquesa, és la distribució de la riquesa. Això és el que és fonamental per decidir que una societat eh, és justa. I per tant, nosaltres ho tenim clar. O redistribució, o redistribució. O repartiment, o repartiment. O societat comunitària i cuidem tots i ens responsabilitzem tots del que passa als nostres veïns i veïnes i evitem que acabin tirats a la cuneta o això és el caos. I per això nosaltres proposem seguit de mesures entre d'altres, doncs, per exemple, reduir els salaris dels alts càrrecs i dels càrrecs eventuals del govern en un 19% per destinar-ho a renda garantida de ciutadania. Això seria una, una mesura de, de redistribució pura, però, però vostès no fan redistribució en aquest projecte o no la fan suficientment i apliquen polítiques continuistes també en polítiques fiscals perquè més enllà dels impostos indirectes, eh, continuem insistint que la riquesa d'aquell 4% que cobra més de 60.000 euros anuals per rendes del treball o que cobra més perquè directament ja no treballa i guanya molt més de 60.000 euros anuals per altres vies, vostès, aquests privilegiats del 4%, continuen protegint-los amb, aquest, amb aquesta llei d'acompanyament. Som conscients, i ho sabem, i ho hem discutit moltes vegades, tenim clar que la clau està en les rendes del capital i no en les rendes del treball. I això no ho podem legislar des de Catalunya. Tenim clar que s'ha de gravar més l'impost de societats per evitar tota la il·lusió fiscal a través de les societats pantalla i això eh, no ho podem regular des de Catalunya. Està clar que la clau està en castigar els paradisos fiscals que hi ha dins d'aquesta Unió Europea que es presenta aquí com a sagrosanta i intocable, però que protegeix els poderosos. També creant paradisos fiscals a Luxemburg, a Irlanda, on van les empreses i així no tributen i no generen riquesa i recursos per a les administracions públiques d'aquí. Ho sabem. Però per poder criticar tot això de manera coherent, ens fa falta que esgotem els límits de l'autonomia. I vostès, amb la llei d'acompanyament i la regulació de l'IRPF, continuen treballant en favor del 4% i no en favor del 96% d'aquesta societat. Cal que qui té més aporti més i, per tant, a pujar els impostos als més rics. Hi diria moltes coses més, però acabaré amb una reflexió amb la que m'agradaria contestar la gran quantitat d'absurditats que s'han dit en relació a la candidatura d'Unitat Popular i a la nostra posició durant aquests dies. Un, un articulista, Valentí Puig, al diari del grup Prisa a Catalunya, escrivia aquesta setmana, deia «L'objectiu de la CUP no és la política, sinó l'antipolítica». No? I, I comença a ser freqüent per part de l'unionisme ranci d'aquest Parlament que eh, se'ns parli, se'ns qualifiqui d'antisistema, d'antipolítics, d'antieconòmics, fins i tot en algunes ocasions. No? Nosaltres precisament pensem el contrari. I és una paradoxa, no?, en aquest sentit. Nosaltres pensem que no hi ha una conducta més antisistema que defensar amb les urpes el règim antidemocràtic del 78. Que no hi ha conducta més antieconòmica que aplicar polítiques neoliberals d'austeritat i d'ajustaments com les aplicades pels governs de la Troika, la Unió Europea i tots els governs de la dreta, declarada i no declarada. I que no hi ha conducta més antipolítica que desenvolupar lleis i eines que perpetuen la desigualtat, que desatenen la seva gent i que ataquen el medi natural i el territori on vivim. Així que des de la CUP, crida constituent, assumint paradoxes i contradiccions, visca la política. Moltes gràcies, senyor Salellas. continuació...